Si tot segueix endavant de cara a l'1 d'octubre, 7 cases es votarà aquell dia. Tot i que el batlle del poble, Carlos Fernández, no va signar cap decret d'alcaldia al respecte i va sol·licitar un informe a la secretaria, 3 regidors del consistori, 2 a l'equip de govern i 1 a l'oposició, van entrar a una instància per demanar un ple extraordinari on es pogués votar l'adhesió o no a la llei de transitorietat. Finalment, i després de debatre-ho amb intensitat, el ple va decidir cedir un espai públic per realitzar la votació. Va ser amb els vots afirmatius dels regidors Santi Moles, Anna Vila i Joan Casadevall, amb l'abstenció de Miquel Jiménez i la negativa de Carlos Fernández a votar, que a efectes pràctics va comptar com a abstenció. Jo he dit que no voto, eh? Home, s'ha notat que realment hi havia tensió i un dels indicadors era que precisament vosaltres estàveu també en el ple. Hi ha hagut molta gent de 7 cases que hi ha volgut participar. Hem aprovat donar suport en aquestes dues lleis, la llei del referèndum, la llei de transitorietat. Per tant, això, el meu mode de veure, indica que 7 cases, si Catalunya vota, 7 cases votarà i l'Ajuntament cedirà els locals, en fi, donarà facilitats per posar les urnes. Tot i que el batlle Set Casí no va aclarir del tot la seva postura respecte del referèndum, va manifestar reiteradament que l'informe sol·licitat afirma que en estar la llei de transitorietat suspesa cautelarment s'incorria en una il·legalitat. Jo, si voleu votar, no tinc cap inconvenient que es voti. Cuiteu, és per fer-ho fàcil i no allargar-ho. Si voleu votar, no tinc cap inconvenient que es voti. Ara bé, jo no votaré perquè entenc que no té cap sentit sotmetre a votació una il·legalitat per la raó que no s'ajusta a la llei. En el torn obert de paraula, alguns veïns i veïnes presents al públic van mostrar descontent amb l'alcalde Set Casí. Jo us demanaria que si aquesta actuació continua amb l'alcalde que tenim, que a mi no em representa només per aquestes coses, però em veiem el que estem veient, que portem any i darrere l'any, i que no hi ha inversions, i que no hi ha ampliació de concessió. Si ens ho va explicar Pla Ferrocarrils, tu no ens has explicat res. Tu, res. Ni tu ni els advocats que has portat aquí. M'hagués agradat molt veure el dissabte passat, al mig dels 700 i pico d'alcaldes de la Generalitat. Jo també. Poder plantegeu-se de mantenir l'alcalde que tenim. D'una manera o altra, Set Cases s'afegeix a la resta de municipis del Ripollès amb la possibilitat de votar-hi el proper 1 d'octubre.